veure, el talent que busquen les empreses jo diria que avui en dia està molt centrat ja no tant amb la capacitat d'adaptar-se al canvi, sinó amb la capacitat de ser motor de canvi. O sigui, es busquen professionals que tinguin capacitat de fer una transformació a les empreses. I això li sumaria doncs, una visió crítica de les situacions, de l'statu quo, així com creativitat per imaginar-se coses noves. Després de la sessió que hem vist avui, doncs, home, no parlar de la capacitat d'integrar la tecnologia dintre del que és les nostres feines, penso que bueno, és una cosa que serà molt important en el futur. Sense deixar de banda, lògicament, i sobretot per les persones més joves, ser molt sensibles amb el que és la sostenibilitat i tota la vessant social de la nostra actuació a les empreses. I des del punt de vista potser de competències més personals, en un món on, com s'ha vist avui a la Diada, el talent serà un bé escàs, ja ho és, la capacitat de lideratge, la capacitat de treballar amb equips que poden ser descentralitzats, l'engagement que tinguem amb les empreses vindrà molt d'aquests estils de lideratge que faran que les persones s'enganxin i es comprometin amb els projectes.